Avui farem gambes a la sal. És una recepta molt curta, però jo penso que és molt interessant. Quan tenim unes bones gambes, a vegades trobar-li el punt de cocció ens costa una mica, i amb aquest sistema ja veureu que és pràcticament matemàtic. El temps de forn, la cocció, ja ho veureu. Utilitzarem una dotzena de gambes per 2 persones, sal gruixuda de cuinar, de posar al forn, i nosaltres les farem en una llauna. Començo posant la sal a la llauna. Faré primer de tot una capa que cobreixi tota la llauna. I a sobre hi aniré posant les gambes. Les gambes nostres són de Menorca, que és una gamba boníssima, però ens serveix qualsevol gamba bona de la nostra costa catalana, que en tenim molta. Els hi tallo els bigotis també, perquè queden més estètiques. I ara les vaig col·locant una al costat de l'altra. Per després acabar-les de cobrir amb sal, també. I aquí les tenim, totes ben posades. I ara el pas següent és cobrir-les amb aquesta mateixa sal gruixuda. Amb això, com deia abans en Jordi, aconseguirem un punt de cocció perfecte i evitarem que se'ns passin, com a vegades ens passa quan les fem a la planxa. Hem preescalfat el forn a 180 graus i ara les deixarem. Com que aquesta gamba no era molt grossa, era més aviat petitona, la deixarem 5 minuts, exactament 5 minuts a dintre el forn. Un cop han estat al forn 5 minuts, ja les tenim llestes per menjar. Una de les avantatges que ja hem dit és que amb aquesta cocció ens queden al punt, ben fetes. I l'altre avantatge és que mentre les tenim cobertes amb sal, es mantenen calentes i no se'ns refreden. I ara ja la tenim aquí, ben a punt de menjar. Bon profit!